Fem camí per la salut. Fem camí per la cultura. Fem camí per la seguretat. Fem camí per la comunicació i la transparència. Fem camí pel comerç local. Fem camí per un urbanisme de qualitat. Fem camí per l'economia. Fem camí per la gent gran. Fem camí pels drets i llibertats de tothom. Fem camí pel medi ambient. Fem camí per l'educació de qualitat. Fem camí pels serveis socials. Facciamo strada a Capolona. Nous faisons chemin pour la jeunesse avec Saint-Cyprien de Roussillon. Fem camí per la joventut i la infància. Fem camí pels mitjans i els serveis. Fem camí per l'agricultura. Per tot això, a Sant Cebrià, Esquerra Republicana. Per tot això, fem camí pel canvi.